Santpedor ha posat en funcionament l'app A Prop Teu, una aplicació mòbil per promocionar i dinamitzar el comerç local. Es tracta d'una aplicació totalment gratuïta que ja està disponible per iOS i Android. Una plataforma de la Diputació de Barcelona que l'Ajuntament de Santpedor i l'Associació de Comerciants, l'ACUSA, han adaptat al municipi vegenc. Els comerciants i l'Ajuntament vam veure aquesta aplicació i vam decidir que era una bona manera de afavorir que la gent compri més al comerç local, aprofitant les noves tecnologies, en aquest cas una aplicació mòbil. La perruqueria Zigzag és un dels establiments que s'ha adherit a aquesta aplicació i les clientes ja es comuniquen amb l'establiment a través d'ella. Estem jugant molt entre nosaltres també per anar veient com va la cosa, però bueno, de moment hi ha bastanta interacció perquè a mi m'estan demanant hores a la peluqueria també, i la gent ja no t'han de trucar, a part els que he de gravar la cita al telèfon, és una manera inconfundible de dir no tinc aquest dia en aquesta hora, i està superbé. La botiga de roba Crac també utilitza l'app per apropar els seus productes i promocions als veïns del municipi. Anem penjant fotos, anem penjant promocions, cada setmana vaig mirant si faig el canvi de parador, vull dir, vaig penjant cosetes així. Amb el lema «El comerç de Santpedor a la teva butxaca», l'Ajuntament espera poder promocionar i dinamitzar el comerç del municipi.